perquè les sales de vista estan a la primera planta, això evita també que el ciutadà hagi de peregrinar per l'edifici i també el que fa és permetre treballar amb tranquil·litat mentre es celebren les sales de vista. Tenen peculiaritats que segurament responen i que hem explicat també moltes vegades, responen a garantir el dret de defensa, a la presumpció d'innocència, la dignitat de les persones subjectes al procediment judicial, però també, sobretot també, les víctimes, els testimonis, el no creuar-se en els passadissos, etc. Diria que no hem acabat la feina perquè encara ens falta doncs, un nou jutjat, que és el jutjat número 9, que és aquell jutjat posat en funcionament, el nou jutjat, el número 9, que és el que també té la seva competència, seran el dret de família, els assumptes relacionats amb separacions, divorcis, incapacitats, adopcions, que el posarem en marxa durant el primer semestre del 2019. És un d'aquests 14 nous jutjats que durant el 2018 i el 2019 doncs posarem en funcionament i que hem anat explicant. Això és obra i, per tant, el mèrit és del conseller Mundó, que va poder arrencar un acord en el Ministeri de Justícia per tal de pal·liar aquest dèficit de jutjats i jutges a Catalunya